Començant ja amb els nostres reportatges i ho feim amb un aniversari. L'Institut de Calvià celebra els seus 25 anys d'història i els alumnes i els professors ho han volgut celebrar de manera conjunta. De fet, algun dels primers alumnes que va tenir aquest centre, aquest Institut de Calvià, són ara els mestres que veureu. El primer institut d'ensenyament secundari del Ponent de Mallorca, l'Institut de Calvià, compleix enguany 25 anys. Milers d'estudiants han passat per aquest centre. Moltes coses han canviat amb el pas del temps. Aquells que eren alumnes avui són professors. Hi ha que dir que aquest institut ha evolucionat en aquests darrers 25 anys. De tal manera que quan va néixer aquest centre, l'any 1986, era un centre de formació professional i actualment és un centre que té una oferta educativa molt diversificada. Jo vaig arribar aquí l'any 97 i quan vaig arribar el que més me va agradar d'aquest centre eren dues coses. Lo gros que eren les instal·lacions, les aules grosses, els passadissos eren grossos i lo net que estava l'institut. És superdiferent si comparam l'institut ara de quan jo vaig començar. Per què? Perquè ha canviat les normes de funcionament, d'organització. Encara queden alguns professors que me van tenir a mi com a alumne i bé, jo estic supercontenta perquè, clar, aquí vaig acabar l'institut en el 2004 aproximadament, vaig fer la carrera de magisteri i després me van donar la plaça definitiva en aquest centre. I quan vaig arribar aquí, just de vora havia camps de conreu i ara tot això és un polígon industrial. La cosa ha canviat certament perquè abans anàvem a passejar amb els alumnes i ara això no ho podem fer. Fa 20 anys jo era només un novato i ara som el més veterà d'aquest centre. Fa 20 anys els alumnes me tractaven de vostè i ara tots me coneixen per Pep. I de llavors ençà ha passat molta gent que comenzaba a estudiar llatí y grec y ahora son periodistas. Lo primero de todo es que cuando yo fui alumna aquí no me esperaba para nada llegar a ser profesora del instituto. Para nada me lo esperaba. Y bueno, y mucho menos luego tener mis profesores como compañeros. Compañeros que tengo, por ejemplo, a día de hoy, como por ejemplo Cristina Carretero, Ana Betelu de matemáticas, pues fueron mis profesoras en cuarto de ESO y bachillerato y bueno, la verdad que es una satisfacción personal bastante grande. Bueno, yo vine aquí al Instituto de Calvià en septiembre del 93, era mi segundo destino definitivo y cuando yo llegué aquí era el único centro de secundaria que había en todo el municipio y en Andratx, era el único centro, con lo cual era un centro muy masificado. Esto era una selva, una selva. Los primeros años fue duro por eso, porque estaba muy masificado. Bueno, ahora hay 4 institutos, hay 3 aquí en la zona de Calvià y el de Andratx, con lo cual está mucho más descongestionado y ha cambiado mucho la forma de trabajar y todo. Ahora, no lo sé, es más, no diré familiar, pero sí es un instituto más pequeñito, nos conocemos, conoces a los alumnos, los tienes varios años, no hay tantas líneas como había antes. Yo recuerdo que el primer año que yo trabajé aquí, en tercero de ESO había hasta la letra N y ahora hay 5 grupos de tercero de ESO, és muy diferente, és más familiar. Vaig començar aquí en 13 anys, no havia fet els 14 encara, en el 94, vaig estudiar l'ESO, tercer i quart d'ESO, els dematins i el batxiller sobre baixa, que es feia nocturn. Érem més autònoms abans. Venies educat de casa. I ara, a part d'instruir, hem d'educar els al·lots. I això és una feina, és una gran feina. I per això fem molta feina per intentar aconseguir el suport de la família i així arribar a bon terme. Perquè si no hi ha suport de la família, l'alumne està perdut. Som bastant optimistes quant als temes d'educació. Pens, així com pensar molt de professorat, quasi tot el professorat, que l'educació és el futur. I tenim un tresor que és la nostra joventut, els nostres adolescents, que els hem de cultivar, els hem de formar i els hem d'educar
per al proper futur, perquè seran ells els que tindran el món a les seves mans. I com millor preparats estiguin, amb més bones garanties de futur podran tenir. En aquest institut la història continua. Ben segur que alguns dels que avui surten com a alumnes demà entraran com a professors.